estava dient que hi ha una gran consolidació amb el sector, però sobretot hi ha gran atomització de petites editorials, de petits sectors que estan desenvolupant un paper amb el sector i la indústria editorial. Sempre ha passat això, però potser ara està canviant el tipus d'actors i estan apareixent nosaltres. També dic que els llibres electrònics estan experimentant un creixement. Als Estats Units, que va per endavant, ja suposen un llibre electrònic per cada 3 de paper que s'estan venint i tenen diversos formats. Hi ha una heterogeneïtat de formats amb els arxius, el qual fa incompatible si tenim un e-reader per poder llegir el contingut, l'e-book. Te trobes amb això, no? El Mobi és el que tenen al mercat, que és el Kindle, i després teniu, ja veieu, l'e-book, l'RFF, el PDF, etc. Total, que estem assistint a grans canvis en el sector, que, òbviament, he dit tot això perquè afectaran sensiblement a l'escriptor. Aquest és un mercat tradicional en lliure competència, i és el model de les 5 forces de Michael Porter, i com veieu, la quinta força és aquesta, és les editorials que estan competint ahí amb el mercat, no? I les editorials tenen aquestes 2 fletxes que el que indiquen és el poder de negociació que tenen. En el seu cas, amb els proveïdors, que són els escriptors, entre altres, i el poder de negociació amb els lectors. És el preu que podran posar al llibre, és el pagament que fan per la propietat intel·lectual a l'escriptor. Clar, aquestes petites diferències fan que la competitivitat pugui ser superior o inferior entre aquestes 2 variables, hi ha molt més. També tenim aquí aquests blocs que corresponen als competidors potencials que estan amenaçant, aquesta fletxa és d'amenaça, estan amenaçant amb entrar al mercat. I poden ser competidors purs, que no estan, i poden ser competidors similars, que es transformen en editorial. Per exemple, podria ser, per dir-nos alguna cosa, una impremta que en aquest moment decideixi muntar un portal d'autodició i realment es planti com un competidor a nivell editorial. I també teniu substituts o complements als llibres que també amenacen i el mercat està estructurat així com molts altres mercats. El tema amb aquest mercat és que està sofrint no solament la crisi, sinó que està sofrint una convulsió per tota la innovació i la creació destructiva que s'està produint. Destructiva en el sentit que moltes editorials estan desapareixent, molts negocis estan desvaneixen i fins i tot hi ha editorials zombis que estan visquent quasi no fos editorial que tenen, o sigui, hi ha de tot tipus de tot. En la qual, des de la perspectiva editorial, ja des de l'escriptor, aquest quadre damunt reflexa una mica el que hi ha. No totes les editorials són iguals, cada una té el seu nicho de mercat i evidentment no puc parlar, és que molts ja tenen això. Bueno, això és un tema simplement perquè veiéssiu on arriba la innovació en aquest mercat i és el que és el préstec del llibre electrònic. És un problema. Als Estats Units ni tan siquiera les principals editorials es posen d'acord. Per exemple, la Simon & Schuster no permet que es prestin els seus e-books. HarperCollins fa que el seu contracte en la biblioteca pública finalitzi el número 26 de préstec. Expira, tenen que tornar a pagar per un contracte nou. Penguin, per exemple, International, el que fa és que dona contractes d'e-books per un any a les biblioteques. Clar, què està passant? Abans hi havia unes barreres d'entrada, en el sentit que si volíeu un llibre, no fèieu un clic i el teníeu prestat, sinó que teníeu que agafar i tenia unes hores limitades d'apertura, havia que desplaçar-se, havia un temps per llegir el llibre, clar, havia unes molèsties, que no és que siguin moltes, però per almenys això evitava que no sigui un sol clic. I per una altra banda, els exemplars que s'han lliurada. Això feia que tingués un mercat de reposició i que, a més, fos un 5% de les ventes als Estats Units per les editorials, el qual és un mercat que s'ha considerat perquè era un mercat estable.
Lèntic i vol dir? Lèntic. Prestat. Llavors és el idioma prestar llibres electrònics, en aquest cas. Bueno, amb tot això, ara ja arribem una mica a l'escriptor. Ja deixem el món de les editorials i aquest home està aquí, vol publicar, té per aquí alguns manuscrits i no se sabe què, està un recollet i ara què faig jo? Perquè a més, per tot aquest dinamisme que hi ha, realment hi ha un canvi de paradigma que és intens. Així que, primer, abans d'avançar més, hauria que definir quin és l'objectiu de l'escriptor. I l'objectiu segur que és escriure, però a més hi ha una sèrie de propòsits. He posat N propòsits. I cadascú d'aquí teniu, si voleu escriure alguna cosa, diferents propòsits per fer-lo. Jo he posat un objectiu genèric per poder avançar amb el model de la cadena de valor i en aquest cas seria generar un text òptim i aconseguir la màxima difusió. És a dir, aconseguir fer un manuscrit de qualitat i poder-lo tindre amb visibilitat la màxima. Aquesta seria la idea. També hem de considerar que l'escriptor té que ser retribuït, però no necessàriament té que ser a nivell econòmic. Poden haver-hi uns altres vessants i pot ser una combinació d'elles el que doni una retribució que sigui acceptable per al que escriu. Per exemple, pot haver-hi satisfacció i aquí hi ha un tema que ara parlaré de flow que és algo interessant a considerar. Pot permetre accedir a una sèrie d'experiències que si no no tindries opció i per tant són essencialment interessants i enriquidores. Pot haver un aprenentatge que estàs fent, un reconeixement i ampliar la xarxa social que tinguis i d'amistats cap a uns altres àmbits. Òbviament, també amb el procés s'està construint un fons literari de l'escriptor, una reputació, que podeu dir. I aquesta és la famosa cadena de valor. És l'icono típic. I ho va introduir Michael Porter amb el seu dia i el seu dia vol dir amb el 87, si no recordo mal. I el Michael Porter és un gurú de Harvard que està especialitzat en estratègia d'empresa. Sembla que no tingui res a veure amb el món de l'escriptor, però és un model, no és ni mal ni bueno, i veurem si podem aplicar-lo. Bé, l'exemple típic d'aquest model d'aplicar-lo és en una organització. Pot ser, per exemple, un fabricant d'automòbils. Aquí es veu molt clarament. El que fa la cadena és dividir en unes activitats que es consideren claus per poder afegir valor. I el valor no simbolitza aquesta fletxa. Quanta més àrea tingui aquesta fletxa, més valor estem afegint. Què és això d'afegir valor? Afegir valor vol dir que el comprador pagarà en funció de la utilitat que percibeixi per aquell producte o servei a un cost determinat. Això és el que vol dir que si posem més valor allà, òbviament inclinarem el consumidor a comprar aquell producte i no un altre. Si tornem al cas dels automòbils, del fabricant, tindrà una logística d'entrada, s'ha dit que li tindran tots els components i es cuidarà molt de ser eficient amb aquesta logística, de ser eficient amb el magatzem. Tindrà una fase que hi ha operacions, es fabricarà, hi haurà un ensamblatge de les peces aquestes i s'anirà formant el que serà l'automòbil. I el que sí que és cert és que potser el fabricant, i cada vegada més, no sap fer tot. I llavors el que té que mirar és on no pot afegir valor. Per exemple, un fabricant que faci 20.000 vehicles a l'any, per dir alguna cosa, potser no li dona per poder fer motors d'una manera eficient. Què farà? Buscarà algú que sàpiga fer motors. I aquests motors, el fet que d'alguna manera li serveixi, el que estarà fent és externalitzar realment la fabricació, estarà afegint valor perquè ell ho faria més car i potser li transfera amb la qualitat que està comprant i ell el que tindrà que fer és, això sí, monitoritzar que la qualitat que demana s'ha fet.
Igual passarà amb els seients de l'automòbil, si és que decideix que algú vingui i posi els seients a la pròpia cadena i en temps real. Bé, la cadena segueix, ha estat comparant fabricants d'automòbils en cada un dels eslabons que veieu aquí i veure en quins podeu generar valor i en quins realment no es genera valor. I aquells que són, doncs hi ha que fer un pensament. La logística de sortida està clar, és tota la distribució del cotxe, els dealers, els punts de venda, etc. El màrqueting està claríssim, el servei postvenda també, i després això serien les activitats primàries que es diu. I aquestes són les de suport. Hi ha una direcció de l'organització, hi ha un departament de recursos humans que pot ser molt important, hi ha un I+D per desenvolupar nous productes i hi ha un aprovisionament que serà la que es dedicarà a fer les compres, etc. Bé, aquesta és l'organització i perquè veieu que amb el món literari s'externalitza i molt, us poso un exemplar que probablement estem col·laborant tots, quasi cada mes. Si mireu aquí, per exemple, entrem al portal de Raya i ens trobem una cosa molt curiosa, i és que hi ha una barrera, li diuen human computer. Vol dir que el Raya t'obliga a aplicar aquí, a introduir la paraula play i la paraula hockey. I si ho fas bé, te deixa accedir llavors a reservar el bitllet, a tot. Per què se fa? Se fa perquè aquesta web, com moltes més, tenen una infraestructura de servidors, d'ordenadors, en algun lloc. I clar, estan preparades per absorbir potser 500 transaccions a la vegada, o consultes. Però imagineu-se que aquí venen tots aquests portals que estan comparant els preus dels vols i clar, per comparar-ho tenen que accedir picant, veure els preus que tenen i importen i que van ensenyant diferents opcions. Clar, estan saturant realment el que en tràfic, el que és la web. I llavors aquest col·lapso el que fa és que sigui lenta, que necessiti triplicar-se o multiplicar per la infraestructura i inclús atacs aquests que es puguin fer massius poden ser un problema. En aquest cas l'atac queda inutilitzat. Inclús, no sé si l'haureu vist, però posen una ratlla aquí al mig perquè encara li sigui més difícil a l'operador. O sigui, a un programa de robot o un buscador aconseguir valorar el que hi ha a la pantalla per exemple. Bé, això se li va ocórrer un senyor que es diu Luis von Hahn i aquest home estava a Seattle i la idea va ser molt bona i Google la va comprar. Però Google, resulta que es va trobar un petit problema. A tot això, com veieu, és algo simple pels humans, molt complicat per les màquines passar aquest filtre i molt fàcil per una màquina saber si és un humà o si és una màquina el que està en el navegador. Aquest senyor, al cabo de 5 anys, això va ser el 2003, en el 2008 se li va ocórrer alguna nou, que es diu, això se li diu captcha, i ell li va dir recaptcha. I aquest alguna nou consistia en que Google estava escanejant en aquell moment milions de llibres, de documents, i els estava digitalitzant. Clar, com ho fa? Primer escaneja i veu això, que veieu aquí, i després aplica una aplicació OCR, que és un reconeixedor de caràcters automàtic. Llavors, reconèixer, però reconèixer el que pot. Aquí, per exemple, no ha vist amb precisió que aquí diu este en anglès i ha posat això que no, com veieu, no és correcte, aquí tampoc i aquí tampoc. Té dificultats. Què passava? Google tenia una tropa de gent que es dedicava a introduir ràpidament aquests noms, perquè per un humà és molt fàcil veure aquell estereotip només i picar-lo. Això era un pressupost molt alt, que era intangible al que era el projecte en si mateix. Així que aquest senyor, un dia, se li va ocórrer que podien afegir aquesta segona paraula aquí i què feu vosaltres? Doncs és que heu cooperat, perquè les paraules que els OCRs de Google no entenen, el que fan és que llancen els captchas que carreguen totes les webs que utilitzen. I llavors vosaltres
estem utilitzant la primera, que seria Hopi, que seria un filtre real, però la segona no serveix per això, sinó que simplement poseu-lo perquè veieu i aquí veieu. I el buscador, llavors, el programa de Google té un algoritme que el que fa és comparar cientos de respostes d'aquesta mateixa paraula i ràpidament amb una votació online arriba a saber quina és, amb la qual cosa us he de donar gràcies a tots en nom de Google perquè estem fent una tasca fenomenal, no? I tot està automatitzat i externalitzat, com veieu. Bé, tornant a la cadena de valor, ara s'ha tractat d'aplicar-la a l'escriptor. És un pas més endavant. Llavors, és el mateix, intento que sigui igual, però he tingut que canviar això, perquè si no tenia sentit parlar de recursos humans. I he posat gestió d'errors. M'he atrevit a posar això i després ho explicaré per què. Abans de proseguir també us tinc que dir que l'origen de la idea d'aplicar la cadena de valor a l'escriptor va ser d'una sessió que es va fer aquí amb el taller del curs de creació i llavors vam determinar fer una sessió especial per això, no? Però la idea original ve d'aquest llibre que veieu aquí, que és una novel·la d'intriga i que jo, òbviament, pràcticament no vaig a parlar d'ella, però simplement que sapigueu que és una història en què hi ha un especialista de models, de predicció, d'estratègia, i se li ocorreix, està passant en un moment d'inflexió a la seva vida i se li ocorreix que utilitzar la cadena de valor pot analitzar com generar felicitat, a l'individu i com, sobretot, la pot incrementar. I llavors passa que té que assistir a una dona que queda accidentada, queda en coma, la comença a visitar a l'hospital, aquesta dona no té família, no té a ningú, està sola ja en l'habitació, i bueno, l'hospital, la direcció s'alarma una mica, no? Però l'home va allà, comença a aplicar un model amb ella i pensa que ella està sent feliç. I a més, la novel·la va fer una intriga, hi ha uns viatges, va buscar la caixa negra, la història d'aquesta noia, per què ha passat això, etc. I al final és un de senyes, òbviament que no era l'esperat. Està publicada l'obra per Laertes i aquesta va ser, diríem, l'arrel d'aplicar això en un entorn, en un escenari completament diferent de l'habitual, que és el món empresarial, el món de les ONGs, que també s'aplica allà, i el món dels hospitals, per exemple, que també s'aplica. Bé, aquí a la cadena de l'escriptor, com veieu, la logística d'entrada, clar, és creació pura. Les operacions és escriure el manuscrit, aconseguir acabar. La logística de sortida és, estem parlant d'edició, d'editar-lo, de publicar-lo, de distribuir-lo. El màrqueting es tracta de fer-lo visible, aquest manuscrit, i el servei es tracta d'ajustar realment, contínuament el procés a les mancances que pugui tindre. I a la part aquí, ara anirem parlant, hi ha una part també de funcions bàsiques que tenim tots. He d'advertir que la cadena de valor per a l'escriptor és única per cada un de nosaltres, en una forma determinada. I a l'escriptor, fixeu-vos que al final hi ha complir moltes activitats, algunes les omplen les editorials, uns altres les omplen uns altres actors, però a l'escriptor, en tot cas, cada vegada més és l'actor d'últim recurs que es veu obligat a omplir aquests forats perquè es pugui afegir valor al final en la cadena. I tindrà que tenir un balanç òptim de les activitats que es van propagant a la cadena de valor per aconseguir tindre valor al final. Si mirem a nivell d'organització, a nivell de direcció, l'escriptor que té que tenir una visió, una projecció en el futur del que vol fer, té que concebir una estratègia i un plan d'acció que en principi tindria que ser ampli i pot ser no detallat, però sí flexible. Vale que sàpiga una mica com està la indústria del llibre, no s'ha tingut en el fons, però sí que tingui un punt on apoyar-se, la seva visió. I té que avaluar les competències que disposa en aquest moment.
té que monitoritzar la resposta a les seves accions, si estan produint-se adequadament, detectar noves oportunitats, controlar el risc que assumeix, si és que l'arriba a assumir, i també l'aspecte de la distribució que hem parlat abans. A nivell de la logística d'entrada que té, és molt clar. La primera part és inspirar-se i la segona és tindre uns processos creatius que tenim cada un de nosaltres, els tenim establerts. I aquests processos creatius són tècniques que poden ser estàndard o individuals. No sé, potser viatjant se li ocorreixen coses, posant-se en uns altres escenaris també. De qualsevol manera, el seu procés serà i arribarà a tindre com un guió, una escaleta, un tipus de text, un tipus de relat que escoltirà, una novel·la, un assaig, ficció, no ficció, el que sigui. Tindrà que definir els seus personatges, tindrà que copiar dades. Això és la logística d'entrada que té, que no em vaig dir molt perquè, de fet, aquests cursos que es fan aquí precisament és un punt que pot servir d'ajuda igual que amb el següent, que són les operacions. A les operacions, què vol dir? Vol dir que anem a escriure. Ja sabem el que volem fer, aproximadament ja es tracta d'escriure-ho. I per això fa falta unes habilitats que molts de nosaltres ja tenim, una tècnica que la pots desenvolupar, la pots adquirir, uns hàbits que normalment un procés els pot arribar a convertir en un hàbit, i si es converteix en un hàbit ja que tires una mica perquè tenim tots un parc d'hàbits i ja que mantinc de forma eficient, és a dir, hi ha hàbits que amb el temps es van passant de rosca i ja no són útils per la finalitat que us havíem aforat. I això passa a la vida real, no solament a l'escriptura. En tot això arribarem al que és la... Hi ha una altra cosa molt curiosa i és que tu no pots escriure quan vas en el passeig, tens que estar inspirat. I te tens que posar a dins del relat. I això és una altra habilitat. I no sempre es aconsegueix, amb el qual pots recórrer a, escriure un text que no requereixi posar-te a dins de la trama en si. Amb això arribareu a una versió preliminar, 1.0 li dic jo. I llavors intentareu guanyar la perspectiva, potser la direcció de descansar, el vostre manuscrit, i a partir d'aquí intentareu corregir-lo, el qual és un exercici dur. Perquè clar, corregir una cosa que has fet tu, doncs sí, pots progressar, però després te costa més veure a les teves limitacions pròpies. Arribareu a la 2.0 i a partir d'aquí l'externalització és imminent. Per exemple, va molt bé un taller de literatura com el cas i les coneixes i sempre aquí es pot establir una col·laboració, una cocreació amb el fons. Llavors també amics o inclús professionals se'ls pot assignar el fet que te facin una correcció que enriqueixi el text. L'escriptor que comença és dur per ell rebre les crítiques moltes vegades i és una cosa que te'l tens que mirar una mica de fora, tens que guanyar perspectiva, perquè en el fons és el que hi ha, ho està veient una altra persona i probablement tens que fer cas. A partir d'aquí es valora, es decideix, llavors fer inclús uns indicadors per ahí, que el que l'estigui llegint t'ajudi a fer una gràfica d'interès, el llegir sostingut en tot el relat, es poden fer mil trucos, fins que arribes per fi a la versió E. Vol dir que en aquest moment jo, com a escriptor, ja tinc la meva versió i estic disposat a sortir a l'exterior a buscar com la puc publicar. Abans us he de dir una mica què és això del flow. I això ho va introduir un psicòleg que és bastant complicat anomenar-lo, es diu Csikszentmihalyi i és, com veieu, de Califòrnia, d'una universitat. Aquest senyor fa molts anys es va donar compte que hi ha una sèrie d'activitats, no necessàriament escriure, sinó activitats per exemple artístiques, el que està fent un violí, el que està preparant un rellotge, inclús a la feina hi ha una sèrie d'activitats que reporten
valor, que són atractives en si mateixes i uns altres no. Això ens passa a tots, en més o menys proporció. Què està passant? Bueno, ell diu que s'han de donar aquests condicionaments per aconseguir un estat de flow, que també li diuen l'estado feliz, l'estado de satisfacció. I és que hi hagi uns objectius clars amb aquella activitat, que tinguis les habilitats per poder-la assolir, que no sigui fàcil, però que les tinguis que executar, aquestes habilitats, i que es visualitzi els resultats, que puguis reaccionar segons com es van produir els resultats. I aquesta activitat és com un cercle virtuós, en què comença amb una altra concentració, estàs concentrat en allò, i a continuació, d'alguna manera, tens control sobre el que fas, això que dona una pau, tens una manca de percepció, o que canvia la percepció del temps, no te'n dones compte que està passant el temps, i també el que passa és que a quan te'n dones compte de l'esforç que estàs arribant a fer, no ets suficientment conscient. I ara estic segur que més o menys tots els que estem aquí sabem aquest estat quin és. Llavors arribes a aquests dos punts que són molt interessants. Un dels punts diu que en si la mateixa activitat ja intrínsecament deu estar oferint una recompensa, una retribució, en aquest cas emocional. I per una altra banda tenim aquest altre que el que diu és que el que estàs fent de per si té un valor. Potser estàs cosint, potser estàs llegint, potser estàs caminant i pensant en alguna cosa. Però el cas és que és assolible i ho comento simplement perquè abans he parlat d'una retribució que és la satisfacció del que escriu i en si és intrínseca en el moment d'escriure probablement per molts de nosaltres. Aquest estat de futur es pot arribar inclús a intuir, però jo aquí ja no ho sé. No es fa falta que la generalització la tinguem en compte per moltes més coses. Nosaltres no hem d'omplir l'ampolla únicament, hi ha més que ens poden ajudar a omplir-la i és una mica el que expressa aquesta forma, no? Que és com intentar arribar a l'altra banda del llac i potser per tu que serà molt dur construir aquest pont, aquesta plataforma, però en canvi amb la cooperació dels demés pots arribar a enganxar a un altre i al final arribar a la vida. És buscar un expert extern, pot ser a nivell emocional, a nivell material. I la generalització és això, això és increïble. Seguint a la cadena de valor de l'escriptor, ja diu que jo miro a l'escriptor com una organització vital, en què té una sèrie d'accions que té cada dia. És un escriptor que estem parlant que és un escriptor emprenedor, una espècie de paraespecialista, és a dir, un que és expert no solament en escriure, sinó en algunes coses més. No expert, però quasi expert. I aquest senyor tindrà que pensar en el que és l'aprovisionament, és a dir, el temps que dedicarà, els recursos que està pensant en invertir, en la lectura aquesta, en el sentit temps sobretot, i potser tindrà que adquirir habilitats, per exemple, anar a la muntanya de la literatura, aprendre una llengua, el curs d'inici i creació que es fa aquí, etc. Es tindrà que buscar d'alguna forma els inputs per tenir les competències adequades, per assumir els quadrets que li impedeixin assolir de tot això. Bé, una cosa important d'aquests tallers és que evita fer errors a un escriptor que escriu per primera vegada i sense el mercat, errors típics. Per això també no podem tindre en compte o per primera vegada. Hi ha d'haver el més jugoso, anem a dir, de la xerrada, que seria realment tota la logística de sortida que té que tindre això. Això vol dir que tu ja tens el teu manuscrit i ara fas una proposta editorial, una sinopsis, i te'n vas a buscar el teu editor. Potser no, te'n vas a buscar un agent literari, que és un intermediari, i ja està bé, ell buscarà l'editor,
o te'n vas directament a l'autoedició perquè potser t'interessa, ja veurem per què després, o perquè realment aquí no hi ha res català. Potser te presentes un premi, si surts premiat, algú es fixa, alguna editorial i te publica, i després ja haurà que atendre la distribució i els punts de venda que ara mirarem a aquest cas. És el moment que l'escriptor surt del seu racó, aquest racó que heu vist abans amb aquell quadre, que és la seva zona de confort natural. Té que sortir. I aquesta sortida pot ser una mica dura, perquè clar, potser no hi ha camins, es té que treure les sabates, es té que trobar portes i ponts i tot tipus de nos i nos, fins que al final aconsegueixi bendigar-ne un sí. I aquí potser amb aquesta aventura de buscar una editorial, a mi m'agrada recordar-me dels requeriments que la NASA té molt estudiats, demana a un astronauta perquè lo posi en una càpsula i arriesgui unes vides humanes que aniran a la càpsula, un muntó de diners, un muntó de projectes i d'hores de gent que ha treballat en petites coses que es tenen que experimentar allà i tot se'l juguen a la carta. Tenen que estar segurs que l'individu és adequat. Llavors, si sortiu d'una situació en què els candidats tècnicament tots són competents, a partir d'aquí la NASA el que fa és anar mirant aquestes característiques. Primer mira si té confiança, primer no es dic el que mira, després mira si té confiança en si mateix, això és molt important, després que sigui responsable, que tingui un espírit emprenedor, que sigui audaç, que tingui tranquil·litat en la incertidumbre, per poder disfrutar la tranquil·litat, que estigui disposat a treballar en equip, si no per un grup, que resisteixi bé a l'avorriment perquè es pot tirar dies i dies per allà sense masses coses que ha fet i que sàpigui sobretot separar la duda del por. Bé, m'he deixat la més important i no sé, m'agradaria que vosaltres opinéssiu quina creieu, a més estan en context, que és la característica més important, sí o sí. O sigui, la NASA, si allò proteix, ja ni mira les fotos. Tot el que us he dit, ni ho mira. A algú se li ocorreix quina és la número 1? Setosut. ¿Qué? Tenacidad. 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 ¿Vale? Tenacidad lo podemos apuntar. No es tenacidad. Saber decir la verdad. Saber decir la verdad es una altra opció, no lo és. Creativitat no lo és. Quina? Està decidit a fer-lo, no lo és. Está bien solo. Está bien solo, no lo és. Capacidad. Capacitat no lo és. Ja és capaç, o sigui, no l'he posat, però... No, però és que és capaç... Això no és capaç. No, capaç tècnicament. M'entens? Això ja no l'he posat. A nivell tècnic ja no poso res, és a nivell psicològic. La il·lusió, no perdre mai la il·lusió. La il·lusió és l'altra opció? No. Encara que ja es comença a semblar. Realment és aquesta. Caràcter optimista. Un tio que no sigui optimista no haurà cap sola punt. I és molt simple. Quan les coses van mal, com amb l'Apolo 13, per exemple, tens hores per reaccionar. Si decideixes pegar o tires contra la borda, doncs punto i vamos a casa ja no toca, o sigui que la cosa se queda allà. Imaginem-nos l'optimisme realment capitalitzar-lo a dins de la càpsula és oro puro. Així de clar. De totes maneres, el que veu dir, penso que també era més apropiat. No, això no ho sap, si algú m'interessa ja l'explicaré. Bé, l'escriptor surt i es troba això, es troba una situació complicada, no? Per una banda, ell té la seva cadena de valor, que d'alguna forma la té que acoplar por ahí a algun lloc. Aquí té l'editorial, que té la seva cadena de valor a la vegada, i, curiosament, l'editorial potser per dir-nos ni tan siquiera accepta manuscrits, perquè està saturat. I llavors agafa un agent literari que li fa el filtre i li serveix els manuscrits, teòricament,
millors o que són d'acord amb la línia que ella té establerta. Es troba que l'editorial potser ha externalitzat la impremta, perquè és una editorial que no té màquines per fer això, ha externalitzat els canals de distribució, el 70% de la distribució a Espanya sembla ser el poder d'uns pocs distribuïdors grans i que van a les punts de venda, que són llibreries i demás, o bé també té el panorama de l'autoedició. L'autoedició a la vegada externalitza a un impressor, una sèrie de serveis o a uns altres actors cada dia. Clar, amb aquest panorama val la pena un moment parlar dels agents literaris. Simplement dir una cosa, és una espècie d'auditor d'un agent literari. És un filtre de qualitat. I és una persona, o diverses, que està assediada també per un bombardeo de manuscrits diaris. Però el que és cert és que faciliten, tradicionalment l'han facilitat la vida a l'editorial i al propi autor. Els agents literaris estan perdent segurament una millor força, però la tenen en el sentit que si mireu el programa de la Fira de Frankfurt, que és la fira més important del llibre del món, aquesta part d'aquí, que és fosca, correspon amb tot el que és la superfície de la fira, nada menys que els agents literaris i els scouts. Els scouts són una espècie d'integradors del mercat, uns escanejadors de veure que se té per ahí per intentar dir-los a l'editorial. Després està l'editorial. L'editorial, a nivell convencional, home, se suposa que tenen un criteri, amb això està l'afecció en valor, se suposa que milloren el text i que donaran la difusió adequada. Tenen aquest filtre de qualitat, també, teòricament, o si no, ho subcontraten, potser amb informes de lectura o el que sigui. Al final ells tenen la potestat, òbviament. Treballen en equip. Això és important, perquè jo per exemple, com a autor, he treballat en equip amb l'ERTES i tinc una bona experiència, i de fet això s'agraeix, perquè no és allò de soltar el manuscrit i ja està, perquè les editorials s'estan aprimant i òbviament necessiten tindre recursos. Llavors l'autor és realment un recurs més en la funció de com estan les coses. Tenen una tendència persistent a apostar per l'document, les editorials, per lo segur. I què vol dir? Doncs home, si un escriptor té més d'un llibre, millor, perquè ajudarà això a vendre el següent. També una marca, per exemple una celebritat. Si és un actor de cine, encara que el llibre li escriveixi a algú, un escriptor d'aquest que diu Mercenario o Negro o el que sigui, doncs ja va bé, perquè la curva de ventes, imagineu-se, serà així, pujarà, se vendran un munt de títols, després baixarà ràpidament, però bueno, els títols s'han venut, amb la qual cosa l'editorial al final tot és venda. L'obra de l'editor la té, és el seu catàleg, que és el fons editorial que té, i això és un fons de comerç, és un intangible, fins a cert punt que en té. I bueno, el seu model de negoci el que no només està patas arriba, vull dir, estan fent proves, estan intentant adaptar-se a la nova situació i bueno, és complicat. Aviso para navegantes, pues bueno, el que deia, les activitats de la cadena de valor, que ja sigui l'escriptor o sigui l'editorial o qui sigui, ja que fer-les i omplir-les amb més o menys intensitat, doncs algunes poden quedar desapreses, inclús per a escriptors bastant consolidats, perquè com les editorials s'estan quedant anorèxiques, algú també tindrà que fer alguna cosa. Un punt clau quan aconseguiu a l'editor és la sortida del llibre. I això, doncs bueno, l'editorial no és que sigui una xurreria, però el que sí que és cert és que està produint. Amb la seva part d'operacions i clar, teniu que té la promoció aquí del llibre aquest ja l'està promocionant, l'està llançant al mercat i aquest ja està al relatiu, és un manteniment i se suposa que o s'està venent o s'està dormint el llibre. Clar, vosaltres com a escriptors us trobeu que tenim una oportunitat que sol ser 20-30 dies, que és quan se fan els kits de premsa, s'envien els comunicats a les revistes, a la ràdio, a la televisió,
s'estan fent alguna representació, s'intenta aconseguir una entrevista. És un moment intens que l'editorial treballa per aquell llibre. Però el que passa? Que la persona que ho està fent és una persona de comunicació o de màrqueting de l'editorial i té una part assignada a això, l'editorial. I encara que sigui gran, també la xuleria apreta. Llavors, clar, realment aquesta finestra ja tindrà en compte que el tema està en que la gestió del segle, de la vida del llibre, que és el que li interessa realment a l'escriptor, i no parlo del segle total, perquè seria quan el llibre s'ha destruït i algú el tira amb una paperera d'aquelles blaves. No, jo parlo que perquè un llibre funcioni fa falta una massa crítica que estigui al mercat i que es llegeixi. I llavors aquestes opinions comencen teòricament a funcionar i potser és una bola de neu. Però potser no ho és. Llavors pot haver-hi moltes opcions. Aquí, per exemple, veiem la típica curva, puja, baixa, se muere, inactiva. Aquesta altra curva d'aquí, ja veieu, aconsegueix despegar bé i després es fan unes accions de manteniment, i aquí pot ser la cadena de la quota, portamont, com veureu, per anar mantenint en vida el llibre fins que aconseguir assolir la massa crítica amb tota aquesta aventura. I bueno, aquí tenim una altra curva que també fa més o menys el mateix, però segueix aconseguint tindre un momentum que diuen molt millor i se reposa cada fase en l'altra i progressa. En qualsevol cas, aquí teniu l'equació del grau d'èxit assolit. Serà en funció de la qualitat que tingui el text, la qualitat entinguda amb un sentit de lo més ampli i les accions que es facin. I, l'editorial, l'escriptor, i sí. Hi ha una paraula que no se l'ho podria dir. Quina? Tema. Bueno, el temps. O sigui, la curva de vendes vol dir que està en funció de les accions que faci i el temps que es faci. Perquè potser la fa amb el moment que no hi ha que fer-la. Jo intento anar una mica ràpid i la paraula és aquí, vist de tot això és... Sí. absurd, no? No. Per ara no. Per ara no. Per un molt propagíssim. Bueno, té la paraula un moment de la gestió de roles, perquè clar, aquí, no sé si us esteu donant compte, però l'escriptor, l'escriure s'ha acabat, això, quasi. Hi ha molt pocs que puguin dir l'escriure. I, bueno, molts, clar, tenen altres feines per complementar l'activitat i, evidentment, si tenen que fer tanta cosa o omplir forats, necessitarem això, la gestió de roles. I com és la gestió de roles? Bueno, imagineu-vos que nosaltres aquí som, no sé, 60 persones. La pregunta és, quants roles hi ha aquí? Hi ha molts més de 60. O sigui, cada un de nosaltres, quan arriba a la feina, se posa la gorra i el barret, no? I és un altre. Potser està fent una operació, la que sigui, o és director de no sé què, o jo què sé. I estàs desempenyant un rol. I és una mica el que li passa a l'autor, de que començar a desempenyar alguns rols. Per tant, si mires a l'escriptor com una organització que hem comentat des d'una perspectiva 2.0, que seria una interpretació de l'escriptor 2.0, avui en dia, bueno, de cas una mica un pare especialista, ja ho hem dit, que és un dels protagonistes d'aquesta novel·la, és un pare especialista, encara no ens sap veure ara, i tindrà que identificar activitats que pot assolir ell aquí que tenen motivació intrínseca. Potser hi ha hagut que li agrada el màrqueting. Doncs que és una estupenda oportunitat, no solament per escriure el llibre, sinó per passar a la fase 2 i complementar el màrqueting, doncs al principi, en la fase de l'editorial o en si mateix. Pot ser que a nosaltres que no tindrà la motivació o no tindrà la competència desenvolupada. Llavors, possiblement, el que tindrà que fer és adquirir aquesta competència si li interessa fer aquella activitat.
hi ha una cosa molt important. Tot això angoixa, o podria angoixar, però no té per què ser així sempre que no es busqui la perfecció a les activitats. Jo diria que es té que parlar de buscar l'excel·lència. És molt menys ambiciós, òbviament, però és suficient per a moltes coses. Ser excel·lents és suficient per ser perfecte en tot. Hi ha que tenir en compte que el ron, si ho combinem amb el còctel, amb la passió, això li aporta moltíssim valor a qualsevol cosa que fem. La passió no és una que es tingui, és una que es posa. I llavors el fet de posar-lo li dones un plus a tot això extra. Teniu que tenir que hi haurà uns decrements marginals que diuen els economistes en l'activitat, és a dir, a més esforç que aneu posant per perfeccionar l'activitat, més petits ja seran els decrements que assolireu, ja que tindreu en compte. I després, fer una gestió eficient de tots aquests rols que decidiu assolir, convé segmentar molt bé aquestes activitats perquè, evidentment, puguin arribar a ser un pla hiper, però conduir-les correctament sense crear coix. Un desacoplo que diuen els americans. Bé, aquí teniu moltes activitats, estan organitzades, no estan ordenades. De totes formes, diríem que el que entra en un portal d'autoedició es troba això, i el que està en una editorial i el veu de fora també es troba amb això. O sigui, són una sèrie d'activitats que hi ha que fer. Per exemple, distribuir això en paper, tenir una web, dissenyar llibre, alguna té que fer. Llavors, si fem una selecció, podem decidir que vosaltres us encarregueu clar de la creació, del text, del manuscrit, de fer les presentacions, i el rest ho externalitzeu i ho va fer una editorial convencional. Aquest seria el cas que veieu aquí. La impressió la externalitzaria, i la distribució del paper també, la distribució del e-book també amb les plataformes corresponents i els punts de venda òbviament igual. Però podeu optar per moltes més combinacions. Jo crec que el bo és que no hi ha un menú, hi ha una carta. I podeu dir, bueno, m'encarrego jo de tot, per el que sigui, i deixo aquesta part aquí que veieu l'externalitzo via, per exemple, un portal d'autopublicació que ja té totes les opcions allà, i no clicant, i ara vull un informe de lectura, i ara vull que m'ha fet uns punts de llibre, i tot va, que el seu preu, però és allà. I sí que vull dir unes paraules de l'autoedició. L'autoedició està estigmatitzada per alguns, però realment és una eina molt potent i no té sentit estigmatitzar. O sigui, és com pensar que el que autoedita realment és perquè no hi ha volgut publicar. I realment és una solució òptima d'allà, per fer sèries curtes, per adreçar-se a una comunitat científica petita o tècnica, per satisfer l'ego, per exemple. He conegut alguna persona amb aquests tallers que realment el que volen escriure potser és la seva bibliografia o la família, i està molt bé, completa sí. El value publishing seria una mica tot això de l'ego, no pot ser un negoci per les portals de publicitat. No vull dir tot això. Un efecte que té, una mancança, és que no hi ha filtre de qualitat. O sigui, quan tu... és el punt realment el que decideix, però el problema amb això és que hi ha molta intangibilitat màxima. És a dir, vosaltres voleu comprar un llibre, però no sabeu ben bé què és el que esteu comprant. Això passa com quan compreu un viatge. Anireu a la millor agència de viatges, però almenys potser us heu de portar com el creuer aquest amb l'avió i s'hi posa, no? Que està a l'evidència. Pot passar, o sigui, estàs comprant un intangible. I aquí, en una autoedició, òbviament, el lector aquesta intangibilitat l'experimenta, encara que hi ha procediments també que s'estan formant per evitar aquest problema. Hi ha una cosa estupenda que té, que és un sistema escalable, és a dir, vosaltres comenceu amb el mínim, editant 10 llibres, i
a la mateixa feina editeu mínims i el cos està molt contingut, no? Això és força convertit. Té unes eines potents online, però a més és que han evolucionat molt, ajuden a l'escriptor. No solament ja li corregeixen automàticament qualsevol problema ortogràfic, sinó que inclús amb estil arriben a reconèixer alguns sistemes experts que estan mecanitzats. Al final, el humà sempre tindrà que actuar, però fins això pot ser realment econòmic. El model de negoci de l'autoedició està en evolució, però s'està fent a poc un manual de bones pràctiques, que a poc uns i uns altres van copiant i ho van integrar a la seva oferta. I bé, també dic que els clients dels portals d'autoedició no tenen per què ser únicament els lectors, poden ser perfectament els escriptors. Aquest model, òbviament, que als Estats Units s'ha triplicat en els últims 5 anys els portals d'autoedició, el benefici és molt alt per a l'autor, entre un 70 o un 85%, comparat amb un 10-15% del problema tradicional. És veritat que el preu és petit, per tant, a nivell net no és comparable. És molt predecible el cos, el reis de temps, pots monitoritzar les dades cada vegada millor, a qui s'està venent, com s'està venent, dia a dia, quasi. En el qual això et permet una mica veure on van anar els teus recursos. I a més es poden fer recorreguts inversos en el que seria el camí de l'escriptor. És a dir, per exemple, si agafeu les 50 sombres de Grey, la senyora James el que ha fet és primer va autopublicar, va penjar el seu text a un portal i el que ho imprimia i el que no ho tenia allà. I a partir d'aquí es va crear el Galadeu, el Cosa, i posteriorment una editorial es va fixar amb ella i tots sabem una mica com acaba això. Portales d'autoedició no en posaré, hi ha molts. Però, aquí teniu la pinta i t'ofereixen menús de tot tipus, pots escollir inclús paquets, si vull una promoció, si vull que hi hagi el kit de premsa, si vull que hi hagi el corrector, si vull que hi hagi un corrector físic de veritat per allà, un informe de lectura, de tot. I estan sortint noves propostes, nous sectors. Tu què creuràs? Gràcies, normal que... Bé, aquests nous sectors, per exemple, hi ha un portal que es diu Avui Som Indis, que el que fa és penses en el portal el teu llibre autoritat i es donen crèdits per part dels lectors. El que s'està fent una espècie, s'està externalitzant la funció de l'agent literari, no sé si us ho en compte. S'està fent un crèdit sobre cada obra d'una forma totalment decent. Hi ha un altre portal aquí molt interessant que es diu Entre Escritores. I aquí els autors pengen les seves obres i hi ha una data final en què els editors que estan a darrere de l'editorial aquesta, que són 7, que sabia jo, escolliran els que més li s'agradin. Però clar, com els escolliran? Doncs ja li faran la feina als mateixos lectors que entren a la web i valoren cada una de les obres que hi ha. És una altra forma d'externalitzar a la gent literària. O sigui, de fet, la gent literària veiem que s'està reencarnant per molts punts. I no s'ha dit amb aquesta web, l'interessant també és que els lectors, auditors, tenen que tindre unes característiques especials. O sigui, no és perquè entra a llegir tot el web, no. O sigui, hi ha un sistema que tenen que ho filtra. Hi ha models com, per exemple, editorials de tota la vida, com Roca, que el que està intentant és provar coses. Provar coses i què se li ocorre? Doncs va, li arriba cada dia 20 manuscrits, també o 15, no sé, i té que dir que no, perquè potser és que diu, mira, no té temps especial. I se li ha ocorregut que
pot capitalitzar tot això. Com? Bueno, crea un portal de autoedició, els reenvia allà d'una manera o d'una altra i li ofereix uns serveis. Això sí, vol preservar la seva marca, la seva qualitat. Penso que a darrere, d'alguna manera, està i és com una garantia per a la possible lectura. Llavors, com ho fa? Li fa pagar un informe de lectura previ, no sé si val 200 o 300 euros. I una vegada passat aquest filtre, l'autopublica. O sigui, és un model híbrid de biblioteca. Ja estan veient el panorama i cada una prova coses. Aquí una altra idea és la senyora Rowling, que amb el seu Harry Potter se li ha ocorregut que els e-books millor que els vengui ella i ningú més. I llavors no han creat el seu portal i aquí són els mirant els e-books de Harry Potter. No en uns altres llocs. Podeu comprar en un altre lloc però no de redireccionar realment. És una forma també de capitalitzar un valor que està aquí. I bé, no queda molt ja, però sí que tinc que parlar d'I+D, no? I esteu vosaltres, aquí és imaginar què coses es pot fer. La situació, com veieu, hi ha una part negativa de totes aquestes involucions i evolucions que hi ha al mercat, però hi ha una part molt positiva, que hi ha més alternatives que mai. I a més realment és que la imaginació aquí la pots apropar a través de les noves tecnologies a la realitat. Bé, es tracta d'experimentar, de preguntar-se de quan, què passa si, això, si l'altre, de simular, per exemple, el món d'aquesta literatura és un simulador perfecte per el teu petit manuscrit o el teu exercici per veure quina reacció té allà endavant d'uns altres escriptors que estan focalitzats i limitats amb això. Tens un feedback i aquest feedback és sense risc. Hi ha que ser conscient d'això. Moltes vegades fa dues coses i no ho és, però és un valor. Bé, generar idees o crear amb nosaltres. El parc d'hàbits és vital, ja que ja ho sabem, perquè com hi ha que aprofitar realment totes aquestes activitats no és la cosa compartir hàbits que estan descarregats. I bueno, un manual de bones pràctiques que anaves fent també. De màrqueting és la visibilitat. I aquí, entre vosaltres, entre l'editorial, entre tothom. És molt important que hi hagi un treball en equip a l'editorial. I amb ells, o menys grau, depèn de l'autor, depèn de l'editorial i depèn de les necessitats del mercat. Haurà que prestar atenció al màrqueting mix ahí, el producte, com el posiciones, el preu, la distribució i la comunicació. I també és molt interessant, un escriptor pot anar construint una divisa. I una divisa és un rasgo identitari que té. Això no és fàcil. El màrqueting també teniu aquí un munt de cosetes per agafar a la carta. Ja sigui a l'edició, ja sigui a l'editorial o tot. Des de, per exemple, posar un bíblet amb un portal, i el bíblet què seria? Seria l'experiència de passar les pàgines i fullejar el llibre, però això no fos a cap llibre. Simplement, allà tens accés a algunes pàgines del llibre i pots tindre una idea, un gust de què s'està aquí. Te poden fer un book trailer, o sigui, una espècie de vídeo que t'ensenya una mica de què va el llibre, banners d'aquests, que són punts que posaràs en portals de por ahí perquè cliquin i accedeixin directament a obrir el teu portal. Podríem estar parlant de corporació d'això. Comunicats de premsa, publicitat, una web, cada llibre, un blog, pòsters, el que vulgueu. Bé, com veieu, ja estem acabant. Això és per la verge per cultivar, per afegir valor. Hi ha múltiples alternatives i jo us dic algunes que es m'ocorreixen així i segurament a vosaltres us poden ocorrir moltes.
inclús les podríem posar aquí. Una, per exemple, és problema de recursos, grossos. Això és una que està començant a funcionar prou bé. Són uns portals en què tu penges el teu projecte i dius, vull escriure un llibre. Necessito tants euros. I a canvi, cada un que me posi un euro al projecte, el faré costar en l'última fulla o li donaré un 0,01% dels beneficis del que pugui tenir. Coses aquestes estan funcionant fàcilment a internet perquè a més els sistemes de pagament estan desenvolupats i accedeixes a un gran panorama d'actors que pots capitalitzar els recursos si és que tens la idea bona i la pots visualitzar. Ara vaig estar a la Fira de Madrid fa 3 setmanes i, per exemple, jo estava en una caseta d'una llibreria i em va explicar la llibreria, mira, aquell senyor, hi havia un senyor allà que havia posat, ja sabeu que hi ha unes 400 casetes amb aquesta fira i havia posat al terra una fulla gran que posava caseta cero i llavors ell tenia ja la seva novel·la i la començava a vendre. Bé, clar, és una espècie de Tom Manta tuneado, no? Però podríem dir que, bueno, la imaginació està tota. Pots dir, bueno, vaig a regalar el meu llibre, per promocionar-me, i ho vaig a regalar aquí. Doncs potser el que vaig a una llibreria i gasti 25 euros, perquè aquell segur que és els llibres. Doncs bueno, li vull dir a la llibreria, mira, aquí tens aquests 20 exemplars, regala el que gasti en llibres. Pots canviar-lo per uns comentaris que siguin mínimament creïbles per internet. És a dir, la persona que vulgui comentar el teu llibre, potser si el deixes i te'l torna. El llegeix i te'l torna. Pots fer una distribució inclús directa a llibreries. Hi ha gent que s'ha fet, clar, són unes poques, i això és un treball molt dur i intens. Pots anar a escenaris alternatius. L'altre dia, quan vaig fer jo la sessió del curs d'edició, va haver-hi una noia aquí que va suggerir una cosa que ella anava a fer i era presentar el llibre a una farmàcia. A una farmàcia de l'Eixample. És una farmàcia modernista, molt guapa, per internet, i que té una sala a darrere de 20 metres quadrats i també fan presentacions de llibres i uns altres activitats. Es poden fer xarles que estiguin relacionades amb el llibre. Si el llibre tracta de les cruzades, potser es pot participar en un event que tingui a veure amb això. Es pot fer cross-sharing, o sigui, compartir entre creuadament. Per exemple, imagineu-se que sou un editor, vosaltres, un editor escriptor, amb una portal de petició, us ho feu, us l'opineu i ho veu tot. I, clar, el vostre portal no és un llibre per vendre, si és que hi ha un portal teu, hi haurà més. Però resulta que hi ha molts que estan així. Llavors pots fer com les línies aèries. Segur que vosaltres heu comprat alguna vegada un vol d'Iberia i per davant us trobeu que hi ha el coach-sharing que diuen, és a dir, un vol de Vueling, que tenia dos còdics. Un va deixar a la pantalla allà amb l'aeroport, un còdic i l'altre, que és el mateix vol. Però clar, a la línia aèria això li crea molt valor, perquè fa que l'usuari pugui comprar vols, sobretot connectats, que siguin de la mateixa aerolínia. I aquí passa el mateix. Potser vosaltres podeu, en la vostra editorial, en aquest moment monolibro, o de 2 llibres, integrar més llibres d'uns altres, simplement compartint els còdics. No a l'ICBD, com a sobre. Bueno, sistemes de pagament. Jo què sé, potser podeu anar que te paguen amb cupons al supermercat. I després te'n vas al supermercat i llavors amb euros els cupons que tens. I al supermercat no li va mal, perquè hi ha una opció més per posar la saladística per exportar els cupons. Es poden aprofitar les efemèrides, és a dir, si per exemple el 50 aniversari d'algú que jo s'està tocant a la llibre, és una oportunitat bona de poder-ho promocionar. I bueno, no sé, es podria citar, potser algú d'aquí té una idea que sigui interessant i si no vol dir, jo l'invito a que ho faci. I ja per últim del tot,
simplement comentar les xarxes socials. Jo no em posaré amb elles perquè tots les coneixem prou, però hi ha una cosa molt curiosa, i és que vosaltres sabeu que el grau de separació entre dues persones, per exemple, entre jo i el papa, en mitja són 6 persones, és a dir, si jo coneixo a una, que per casualitat que conèixer a una altra que crida no la coneixo, i aquella a una altra, al final, al cap de 6, està demostrat estadísticament que arribes a la persona per molt edat que estigui. Això com es va fer? Bueno, va ser un experiment a Nebraska i van utilitzar en aquell temps el US Postal, o sigui, els correus americans, amb paquets, s'anaven enviant els paquets cap aquí i cap allà i al final vam veure que aconseguien aquest grau de separació que arriba entre les persones. Facebook se li va ocórrer fer això el 2011, va agafar milions de relacions que té amb la seva xarxa social i va determinar que s'havia reduït en un 21% a l'hora de separació, nada menys que 4,7. Què vol dir això? Doncs vol dir que explotar les xarxes socials pot ser molt positiu en el sentit que accedeixes a gent que moltes vegades no saps ni quina és en el fons, però que pot ser convenient. Té l'avantatge de l'immediatez, de zero barreres físiques, accedeix a fabricar qui vols, sense cometes i pots, i és un treball que pots fer a més outsourcing perfectament a través de Facebook d'una sèrie de funcions que t'interessi, afegir valor i que t'ajudi, no importar talent, en definitiva. I té desavantatges, és la dedicació, que necessita tot això, és que la tecnologia no s'ha adequat a la persona s'adequa a la tecnologia també, canvies el una sèrie de servidumbres que estan ahí i que jo no estic descobrint res. I té una cosa molt curiosa que són els perfils. Si jo digués aquí, una altra vegada la pregunta aquella de quantes persones són, seria un número definit, però si jo dic quants personatges estem aquí dins, puc assegurar que estem molts més persones. I això se veu també a les xarxes socials. La persona a vegades es comporta d'una forma més, com si tinguessin una segona versió. I llavors, clar, pots trobar que tu estiguis accedint a una versió del teu objectiu, no a l'objectiu en si mateix. I jo he arribat al final, m'ho volia ajudar, m'ho he recuperat i gràcies a aquest senyor que m'ha avisat de la limitació aquesta. La indústria del llibre ja heu vist que està en un període crític, que estan havent molts canvis, s'estan transformant els models de negoci. Hi ha un canvi de paradigma molt gran amb el sector i sobretot amb l'escriptor. L'escriptor té que arribar, té que ser proactiu, té que ser una mica per especialista. La cadena de valor que us he mostrat pot funcionar no per fer-la servir amb el dia a dia, però sí per fer l'exercici, per posar-la de verificar el concepte, de provar-lo. I això, d'alguna forma, veiem a la perspectiva i potser us fa veure racons que no atendríeu d'una manera tradicional. Hi ha una altra cosa, també organitzar-vos en conseqüència amb la perspectiva que esteu veient. Això és interessant. I, hi ha una fórmula exclusiva. Per cada escriptor, una cadena exclusiva, podeu canviar els noms de les activitats, podeu fer el que vulgueu, realment per poder-la incorporar amb el vostre modus operandi. I ja l'última que us he dit és que el que vulgui publicar, és veritat, les coses són difícils, però teniu en compte que a la península hi ha 350.000 quilòmetres de carretera asfaltada, però hi ha molta carretera no asfaltada, molta pista, molta pedra i realment poden fer moltes rutes i l'ambient ja més calmat. Per tant, en aquest sentit, recordeu a l'astronauta i a l'optimisme com a canal entre la cua i un dret. I he terminat, així que moltes gràcies per la vostra atenció i el temps que m'he dedicat. Alguna qüestió?
vídeo, pues, amb molt de gust, aquí,